Imaginem que passaria el mateix que passaria en altres ciutats de la Comunitat Valenciana. Quan esclata la guerra, en el moment, quan esclata la guerra, quan es dona el cop d'estat, diríem pràcticament es crea un autèntic terratrèmol en les institucions i entre elles els ajuntaments. Comencen a sorgir per tot arreu comitès, consells, etc., que en uns llocs es superposen a, diguem, les institucions republicanes existents o en altres casos no sols paral·leles, sinó que es superposen a aquestes mateixes institucions. De fet, a Oliva, per lo que sabem, els comitès i els consells actuen pràcticament de manera continuada des de 17-18 de juliol fins primeres setmanes del 37, que és quan aquests consells i comitès són anul·lats, són derogats i es posa en marxa el que és el Consell Municipal. Per diverses raons. Una d'elles és perquè sabem que tant d'Oliva com en conjunt tota la província i tot el que avui en dia és la Comunitat Valenciana va ser durant tota la guerra una zona de rereguarda, és a dir, així les tropes de Franco no arriben fins al mes de març, ja a punt d'acabar la guerra. Per tant, les dinàmiques pròpies de lo que és, diguem, per exemple, la dinàmica que existia en la zona republicana entre revolució o guerra, és a dir, prioritat a una qüestió o prioritat a l'altra, es veuen d'una manera possiblement no molt evident, però es veuen, en certa manera, es reflecteixen en aquests documents que hem treballat, que són les actes de l'Ajuntament, del Consell Municipal. En els primers moments de la guerra, en els primers moments de la rebel·lió, la república queda com, no sé, un poc descol·locada, desconcertada, però des que Largo Caballero accedeix a la presidència del govern, s'intenta reconduir un poc la situació, posar un poc d'ordre, reorganitzar les qüestions econòmiques, d'estructura, per tal de poder fer front a lo que ja es veia que era una guerra. Jo imagino que ahí tindria molt que veure la figura de Largo Caballero i també la del governador civil, un tal Zabalza, que recorde, no sé en quin moment concret, crec que a finals del 36, no recorde ara el mes exacte, que convoca a tots els presidents de comitès al Teatre Principal a València per donar instruccions respecte a lo que seria reorganitzar el poder i, en definitiva, fer possible el triomf de la guerra. Imaginem que ahí estaria, en aquesta reunió en el Teatre Principal a València, assistiria Félix Vallecillo, perquè en aquell moment era el president d'un dels comitès més importants que actuaven en Oliva. I, per tant, jo penso que un poc la resposta a la teva pregunta estaria un poc en la dinàmica nacional respecte a la trajectòria de la guerra en aquests moments. En aquests moments, en el moment en què comença a funcionar el Consell com a tal a principis del 37, el Consell està format sobretot per organitzacions de caràcter sindical i polític del bàndol, diríem, antifeixista. La CNT té una notable presència, també la UGT, i el Partit Comunista, Partit Socialista Obrer Espanyol, són les organitzacions que d'alguna manera, depenent de circumstàncies, protagonitzen la vida política. En certa manera també cal indicar que de vegades entre aquestes mateixes organitzacions i tenint en compte únicament la consulta que nosaltres hem fet, que són les actes municipals, es detecten certs, o no tan certs, més elevats enfrontaments entre, per exemple, la CNT, la UGT, el Partit Comunista, n'hi ha ahí, es veu que certs enfrontaments relacionats amb dinàmiques pròpies del moment. Oliva es calcula que podria tindre en aquesta època uns 12.000, 13.000 habitants,
una localitat, un poble agrari, eminentment agrari, en els anys 30. Per tant, és possible pensar que n'hi havien enemistats generades per motius que no tenen res a veure en la guerra, i és possible que aquestes enemistats personals també tingueren que veure en enemistats de caràcter ideològic. De fet, n'hi ha persones que s'enfronten en moments determinats, en les actes apareix aquest enfrontament, vinculats a una d'aquestes organitzacions, però sembla com que en el fons possiblement hi hauria algo més, algo que nosaltres desconeixem, perquè hem d'insistir també que no hem pogut consultar més fonts que les pròpies actes municipals d'estos anys. Quan hem estat consultant les actes municipals, ens han transmès, si uno desconeguera el que passa, una sensació d'aparent normalitat, és a dir, sembla que no hi ha guerra, tot està bé, tot és correcte, llevat de vegades, puntualment, d'algun enfrontament, consellers que tenen que abandonar el seu càrrec perquè se'n van al front, però llevat d'aquestes situacions puntuals, la tònica general, llevat ja dels últims mesos, és de normalitat i, per lo que preguntaves, el tractament d'assumptes quotidians o, entre cometes, normals d'un ajuntament del qual anomenem Consell Municipal. Entre ells, per exemple, l'educació. El tema de l'educació és un tema que sembla a vegades un poc estrany, com en el que se les venia encima a tota aquesta gent, com en el que tenien damunt, podien... O sigui, el tema de crear una guarderia infantil, una biblioteca, crec que era un poc així de carrer, una biblioteca en el passeig, atendre inclús a batxillers, és a dir, totes aquestes preocupacions que en un context de guerra no semblen prioritàries, aquesta gent, i Félix Vallecillo en aquest sentit va ser una persona que va treballar molt en aquesta línia, atendre a refugiats, així que és que venien de fora. És una constant d'esta època que crida l'atenció, no perquè la considerem negativa, sinó perquè és d'alabar que aquestes persones, en els recursos de què disposaven, es dedicaren a aquesta qüestió de manera tan intensa. El tema dels pressupostos municipals, un autèntic galimaties. Imaginem, en els primers mesos, el tema de la fiscalitat municipal, per lo que es reflecteix en les actes i per lo que uno intuïx, els impostos deixen de contribuir i això determina que es tinguin que prorrogar pressupostos. Fins i tot recorde que en un moment determinat, no sé si és el mateix Domingo Escrivà, el que ha d'acudir a demanar un préstec crec recordar, de 500.000 pessetes de l'època, no al seu càrrec, sinó a nom de l'Ajuntament, del Consell Municipal, per fer front a les despeses ordinàries del Consell. També un altre tema que preocupa molt és el tema de les confiscacions i les col·lectivitzacions, que en certa manera ahir el Consell no tenia unes competències molt clares perquè depenia del governador provincial, però que també genera polèmica i genera problemes en els debats de les actes. I en general, totes aquestes qüestions, però torno a insistir, el que de vegades menys apareix són les situacions derivades del moment, de la guerra, és a dir, contractació de personal, que n'hi ha que arreglar una acera, etc. Qüestions més o menys del dia a dia d'una ciutat o d'un municipi. Sí, en aquests temps, igual que en altres, la figura del secretari és fonamental. El secretari, tant en aquella època com en esta, era un càrrec de l'escala nacional, no local, i habilitat nacional. I el que passa és que en aquesta època, les actes, el que és la transcripció de les actes, el que és la cal·ligrafia, tenen una cal·ligrafia adequada, correcta, sense faltes. Vull dir,
Les persones els secretaris que redactaven aquests actes, evidentment, com no podia ser, són persones que tenien una titulació, però en el cas, en aquests moments, imaginem que en la resta de poblacions passaria igual, gran part dels secretaris amb destinació definitiva en la ciutat no acudien, és a dir, no es presentaven, que si un estava malalt, que si altre no podia. En definitiva, el seu càrrec era fet o exercit per una persona que substituïa el titular. Les raons per les quals no acudiria es poden intuir que, que possiblement per el seu estatus socioeconòmic, per la seva titulació, potser no sintonitzaven excessivament en aquestes situacions. Podríem intuir-ho, però són meres suposicions, no tenim més. No, el que estàvem comentant, és a dir, nosaltres d'una manera no aficionada, però un poc així, sense tindre massa recursos, hem procurat indagar un poc en aquest moment perquè en el seu moment, quan desconfiguren l'Ajuntament d'una galeria fotogràfica d'alcaldes, sembla que aquests alcaldes d'aquesta època eren autèntics desconeguts, i sense ànim d'ofendre a ningú, perquè aquesta qüestió és una qüestió que encara avui en dia sembla no excessivament superada, consideraven que era una bona excusa per a intentar rescatar la memòria de persones normals i corrents que en uns moments dificilíssims decideixen fer-se càrrec d'un ajuntament, d'un consell, en una situació tremendament crítica i en perill de vida, tal com va ocórrer. És a dir, jo crec que era una qüestió diguem-ne, de justícia, de reconeixement a unes persones que, jo personalment, a mi m'havien dit fa uns anys qui era Félix Vallecillo i, ni idea de qui era Félix Vallecillo, o Higinio Granell, o el mateix Domingo Escrivà. Jo crec que, en certa manera, sense ningú afany de soberbia, hem aportat un granet d'arena a recordar la figura d'unes persones que pense que tenen dret a aquest reconeixement i, de fet, les famílies de vegades ho agraeixen i, en definitiva, forma part de la història. Vull dir que no n'hi ha res que no vagi en contra de lo que és la nostra feina, que som no historiadors, però sí professors d'història.